A mi consells no m'agrada donar a ningú, però jo sí que crec que es poden millorar algunes coses. Una, penso que és professionalitzar el tema de la comunicació en les associacions. I professionalitzar no només vol dir tenir una persona sou, sinó creure en que el comunicar és important. Crec que també seria important comunicar-se en xarxa. Hi ha molts col·lectius, moltes associacions que tenen interessos comuns i que a vegades una va per un cantó, l'altra va per un altre i estem dient coses molt similars. Intentar fer xarxa en aquest sentit també és important a l'hora de fer arribar el missatge als mitjans de comunicació. Un tercer aspecte que és important és poder humanitzar allò que estem comunicant. En aquestes jornades hem sentit diversos testimonis i segurament dels testimonis que han arribat més al cor de la gent o més colpidors han estat l'exemple de la persona que ha dit que era voluntària d'una associació que participa i que col·labora amb persones amb malalties mentals i que ella era una malalta mental, i sentir també la veu d'un pagès que ha estat treballant al tractor per fer que el Lluçanès sigui comarca. Jo crec que humanitzar allò que estem fent d'aquesta manera també és interessant. I finalment, segurament, comprometre a les administracions públiques a que entenguin que l'agenda del tercer sector és una agenda important a l'hora de decidir els continguts dels mitjans. Amb aquestes 4 coses jo crec que ja n'hi hauria suficient.